Ai... Mira, estic del serrell molt millor. A veure... espero que se m'escolti. Hola. Vale, sí. Surto molt baixeta, no? Avui vinc a queixar-me. Per què? Perquè tinc 15 anys, 14 i mig, i no sé fer servir les xarxes socials. Jo, fora del que sigui YouTube, jo no sé fer servir les xarxes socials. No sé fer servir ni WhatsApp. No. Bé, de fet, ni tinc WhatsApp. Visca Telegram. Però no. A mi una persona em parla i no sé què fer, no sé com he de reaccionar, a menys que tingui confiança en aquella persona. Que sigui una persona amb la que he parlat bastant molt, com jo que sé, un amic meu, la meva mare, la persona que m'agrada. Si no et conec, òbviament et respondré. Soc una persona que pretén ser educada, però no em sé relacionar amb les persones. La vida és una xarxa social perquè has de conèixer gent i has de interactuar amb individus. I jo això no ho sé fer. De fet, fora del que és el meu cercle de gent que conec, no em sé relacionar amb la gent. I no sé si és normal. Bé, tinc fòbia social, no sé. Suposo que això té alguna cosa a veure, no? Però no sé, a Twitter no sé quins tuits posar. A Instagram no sé què de publicar. Com fa servir un youtuber les xarxes socials? Jo sé fer servir Twitter perquè tinc Twitter i Instagram des del 2017. Eren altres comptes anteriors als que tinc ara, però sí, o sigui, fa molts anys que tinc xarxes socials. El 2016 jo vaig començar un canal de YouTube que tenia en castellà, que ja algun dia ja l'ensenyaré, però tot i que fa anys que tinc xarxes socials, no sé fer-la servir. Jo només sé fer vídeos, no sé fer res més. No em treguis d'aquest marge perquè no sé fer res. Només sé gravar i editar, sobretot editar, perquè gravar em costa bastant. En fi, no sé, he vingut a queixar-me de que no sé què tuitejar, no sé fer servir Instagram perquè no sé fer-me fotos decents. En tot cas, faria una publicació per cada vídeo que hagi publicat a YouTube, o sigui que Instagram seria per avisar que he publicat vídeo a YouTube, però per això estan els stories. Llavors, què faig a les publicacions normals? Què publico? Fotos del meu gos? Que està a casa dels meus avis. Mira, ja està, adeu. Me'n vaig. Gràcies per escoltar-me. Espérate, que he de parar això.